Em dic Aida i sóc tècnica comunitària del Pla de Desenvolupament Comunitari del Carmel. El pla, en aquest cas, està gestionat per Carmel Amunt, que és una entitat que està formada per entitats del territori, com poden ser Martí Codolar, Atsis, unes quantes, que el que fem és intentar fer detecció al territori del Carmel de necessitats i coses que s'han de treballar. Llavors el que fem és agafem aquestes necessitats i conjuntament amb tothom que vol participar, ja siguin veïns, administració, metges, escoles, tothom, creem les taules que li diem i llavors treballem per aconseguir pal·liar les necessitats que hem detectat al territori. En realitat el que fem finalment és intentar a través d'accions, tallers i projectes que la gent que hi viu al Carmel o que treballa estigui millor. I ho fem de la millor manera que sabem, que és intentant crear xarxa al barri del Carmel. Doncs a Carmel Amunt considerem que una de les parts intrínseques al fer de l'entitat, que podríem dir que ho portem a l'ADN, doncs és la tolerància, no? El fet de treballar perquè tothom pugui dir la seva, pugui expressar lliurement el que pensa, el que creu, sempre per suposat amb respecte a l'altre, perquè això sí que, o sigui, des de Carmel Amunt ho tenim claríssim, i sobretot també el ser majoritàriament una entitat conformada per entitats del territori. El que fem és intentar també incloure totes aquelles minories que a vegades no tenen veu i no poden expressar segons el que pensen o creuen en determinats ambients. Llavors, des de Carmel Amunt, doncs, això també forma part una mica del que us deia, no? De l'ADN, de la manera de treballar.